Hem treballat pels serveis a les persones des de la Mancomunitat. Pel transport públic de la Safor Valldigna. Per un hospital comarcal públic i de qualitat. Som Safor. Som Safor. Som Safor. Ens coneixes. Ens coneixes. Des de Compromís hem fet propostes per millorar el poble, hem informat de forma permanent del que passa a l'Ajuntament i hem denunciat corrupteles, censura i enxufisme. Hem escoltat els veïns, hem anat barri per barri. Més de 60 propostes avalen el treball al nostre Ajuntament. Hem aconseguit que els alumnes del Col·legi Públic El Castell d'Almoines tinguin una beca escolar. Hem aportat treball i futur. Ens estimem el patrimoni natural i cultural. Volem arribar de manera sostenible a tots els llocs. Per la Safor, per les persones. Perquè treballem poble a poble. Volem que torni el diàleg, volem que torni la cultura i també l'interès per les persones. Obrirem l'Ajuntament a totes les persones. Treballarem per fer una política més participativa i fomentant l'associacionisme en el poble. Des de l'Ajuntament garantirem una major participació democràtica. El que pensem aportar jo crec que és transparència, honestedat i eficàcia en la gestió municipal. Treballem per regenerar la democràcia. Treballem amb transparència. Perquè treballem per una altra manera de fer política. Des de la base. Per poder canviar-ho tot. Oberts a la participació de totes i de tots. Som Safor. Som Safor. Som Safor.